Doncs bé, si a la primera part del talai d'avui el senyor Manel Márquez ens ha fet una aproximació històrica a la realitat de la monarquia espanyola, ara en aquest segon tram tindrem un cara a cara entre un republicà i un monàrquic, per tal que ens facin consideracions potser més ideològiques al respecte d'aquesta qüestió. Ens acompanyen en primer lloc el senyor Isaac Albert, benvingut. Ell és extinent d'alcalde de l'Ajuntament de Terrassa, cap de llista en dues ocasions d'Esquerra Republicana de Catalunya, consultor d'empreses. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I també ens acompanya el senyor Pere Sánchez, llicenciat en Filosofia i Lletres, exregidor del Partit Popular de Catalunya al nostre consistori i actualment és assessor d'assegurances i productes financers. Gràcies també per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Els faig una primera pregunta per sintetitzar una mica la, la seva postura, després ja anirem aprofundint. Per què, senyor Albert, vostè és republicà? Quina és la, la raó màxima que fa que vostè tingui aquesta opció ideològica? Després li traslladarem la mateixa pregunta al senyor Sánchez. Bé, jo, jo no sé si és una posició ideològica, és una posició natural de posar en valor el que pensen les persones. Si partim de la base de que el ciutadà, per definició, el que vol és, és ser lliure i decidir el seu, el seu futur... Un, això només ho pot fer si és eh, republicà, només ho pot fer el 100% si és eh, en, una, en una república. En una república em, en principi tots som iguals, tots eh, partim de la, de la llibertat de poder escollir, de poder decidir, eh, partim de la igualtat d'oportunitats de poder arribar a tots els mateixos càrrecs que, que, un, altre, que un altre ciutadà. Vaja, per definició el la persona neix republicana, no neix monàrquica, excepte uns quants elegits que per, eh, per ADN i per, per RA, per sang, eh, estan en un altre nivell. Senyor Pérez Sánchez, per què vostè opta per la sí, miri, solució eh, monàrquica? jo, al contrari del que comentava el senyor Albert ara mateix, jo crec que soc monàrquic doncs, per això, perquè quan les persones neixen tenen la total llibertat d'agafar i d'escolti, de triar l'opció tant política com d'estat que a més els hi convenç a ells mateixos. Per tant, la monarquia, durant la meva vida i el que he pogut estudiar i el que l'experiència de persones uh, més grans que jo eh, uh, és una experiència molt positiva, tant en la meva vida personal com el que jo entenc que és la vida del país i, per mi ha sigut un garant de la democràcia que hem tingut durant més de 30 anys, després d'una època tan fosca com va ser la dictadura. No parlo només de la monarquia actual, sinó parlo també dels antecessors dels actuals monarques. Eh? Per exemple, o sigui el pare de l'actual rei. Per tant, jo crec que és una qüestió de llibertat i d'estar totalment segur i tranquil· amb aquesta monarquia. A mi m'ha generat molta confiança i molta seguretat i amb moltes més persones, evidentment. Vostès, senyor, uh, senyor Albert, els republicans, normalment vinculen la seva argumentació dient que no és només que siguem republicans per un tema de, de, del sistema d'elecció del cap de l'Estat o de designació, sinó també perquè això comporta o porta associats a tot un seguit de valors. Uh, uh -huh. Vostès fan tot sovint aquest raonament. Bé, és el que intentava dir no, en un principi. Per, per començar, el senyor Pere Sánchez ha fet, ha fet trampa, perquè la monarquia no... Jo conec poques monarquies que s'escolleixin. O sigui, el ciutadà, si ens, si ens, centrem en la monarquia espanyola... Tenim monarquia en cap moment, en cap moment Aquí tenim monarquia parlamentària. En cap moment s'ha votat, que... en referèndum, Va la ciutadania no escollit... La nosaltres aquest... o no? No, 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 no. És que això també és fer trampa. No. O sigui, molta gent diu que l'any 78-79 vostès van, escollir aquesta, van acceptar mm. aquesta monarquia. No és veritat. Això és com, és com dir que en aquell moment els espanyols van decidir que el Tribunal de Comptes seria el garant de l'economia del, del, del país. No, no vam votar, no vam escollir el règim. El règim venia adjudicat, sobretot pel que vostè deia, per 40 anys de foscor, i això ens va fer acceptar no a mi, ni a vostè, segurament, ni a vostè, sinó en aquell moment a la gent que tenia la possibilitat de poder decidir, per por va acceptar doncs, el règim que se li va eh, posar eh, davant. Però contestant a la seva pregunta, o sigui, el, el republicanisme va acompanyat d'una sèrie de, de, de valors, bàsicament el de la llibertat i el de la igualtat d'oportunitats. Per això deia que quan una persona neix, neix en general, eh, dins el marc conceptual eh, del que vols dir ser republicà i ser monarqui, quan una persona neix neix eh, republicana, no neix monàrquica, excepte els fills de, dels, dels reis. Si, si entrem en el debat de la monarquia espanyola, hi haurà moltes altres variables, i em sap molt greu pel senyor Pere Sánchez, però clar, els darrers dies i els darrers mesos no l'ajuden gaire a defensar la monarquia eh, espanyola. Però jo crec que el debat ha de ser també un pèl més, més genèric, més general, perquè eh, a l'hora de, de fer un... O sigui, a l'hora d'involucrar a la ciutadania, en la responsabilitat que suposa exercir de ciutadà, la república dona, per entendre'ns, molts més drets, però també moltes més responsabilitats. O si sigui, el fet que et mani un rei, en el fons és una certa comoditat, perquè és el rei, i li pertoca pel que sigui, per família, per sang, per, per dinastia, perquè, perquè ha arribat el seu moment. I això fa que la ciutadania tingui un pèl de, de... tingui un paper molt més còmode el republicanisme el que fa és que la societat s'involucre en el dia a dia. No només escollint els seus representants, sinó demanant-li explicacions. Està fent precisament del que vostè m'acusava. Està fent trampa, senyor Isaac Albert. Sí, perquè és que, clar, ja, amb aquest exemple que ens posa, no anem gaire lluny, anem a França. Què garanteix el president de la República Francesa? Que el nostre rei no garanteixi, o el seu successor, en un futur. Dues coses la no, transparència en no. la seva gestió no i el fet de poder ser escollit. No és cert, no és cert. Mira, per descomptat. El te pel tema de, de ser escollit... Ja la monarquia, abans, la monarquia no espanyola, no en, es posarem, en no aquest cas. No ens posarem d'acord. I el tema de la transparència, vull dir, escolti, cada dia s'estan prenent mesures molt més clares per agafar i per tenir una transparència absoluta. Ara, que vostè ho vulgui disfressar, em sembla molt bé. O sigui, ja ens coneixem fa temps i ara escolti, dir, no descobrirem res. No? I escolti, el que sí que és molt curiós és que dic, un neix republicà, ostres una gràcia de Déu. No, escolti, no, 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 no. O sigui, no som un ramat i que agafen eh?, i ens marquen. No, no, escolti. Naixem lliures, -sí no republicans, el, el ni concepte, monàrquics, el, el ni monàrquics. El, el concepte I ramat... no de Republicans, monàrquics, escolti, no, concepte... o de, hi ha d'altres opcions, no, perquè no estan no. aquí, monàrquic que es defensin. No, monàrquic només, sí, sí, només sí. neix sí, els ma, fills sí. dels reis. És que a les repúbliques no, precisament n'hi ha de tot. I, si vostè ara I de monarquies també, eh? Sí, per això, escolta, hi ha monarquies, per mi, que han sigut un exemple hi ha tres que no, igual que repúbliques. Per tant, escolti, per mi, la que tenim aquí, malgrat el que ha dit vostè abans, que no estic en el millor moment per defensar la monarquia... Això m'ho reconeixerà, escolti, això sí, sí, no, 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 escolti, és el millor moment, és el millor moment perquè a les persones se l'ha de jutjar per una trajectòria, eh? vull dir, no per dos dies i, bueno, amb molts dubtes pel mig. Hi ha repúbliques i repúbliques, per això, senyor, senyor Albert, no? Hi ha repúbliques bananeres, Bé, això això són, seria el seu això són, això són trampes del llenguatge. Uh -huh. Això és allò de l'home públic o la dona uh -huh. públic. Resulta que les monarquies no són bananeres i la república sí. Bé, uh -huh. eh, eh, són trampes de, del llenguatge, però jo accepto, evidentment, que accepto que les repúbliques no totes són iguales i que els presidents de la república no totes són iguales. Jo tinc companys que em diuen que no, això de la república està molt bé, però uh, a tu t'agradaria que el president de la república espanyola fos el senyor Aznar? Home, doncs no. No m'agradaria. Per això... sí, però hauria de Sí, però no el votaria. Però escolta, en canvi, vostè, amb la a vostè li agrada... T'agrada que el senyor uh, Juan Carlos I sigui rei d'Espanya? No, no, però, i ho haig de catar, ho haig catar, però que a més a més no l'he pogut escollir ni jo, que no l'hagués escollit, ni el que realment hi està d'acord, perquè el que hi està d'acord tampoc el va poder escollir i defensar. O sigui, que conceptualment hi han coses bones i dolentes en, el, en, en els dos règims, seguríssim. Quan jo parlava, i vostè recordava el tema dels valors, no? quan jo parlava de, de que la persona neix republicana, no ho deia des d'un sentit ideològic. Ho deia des del sentit que una persona, quan neix i quan es desenvolupa, el que vol és ser propietària del seu futur. Vol dissenyar i vol dibuixar el seu, la seva vida i vol prendre les seves decisions. I això vol dir ser republicà. No ideològicament, sinó com a concepte, com a valor. Vol, vol dir treballar per la llibertat, per la seva, vol dir treballar per la, per la igualtat d'oportunitats, no, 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 vol dir treballar perquè tots siguem, vol dir treballar perquè tots siguem iguals i no perquè un senyor no, tingut la sort de néixer en una família té més drets que el que no hi ha. No, no mira, és que és eh, molt legítim la seva posició, igual que no, la, no, la nostra, no. la dels monàrquics, eh? Vostès volen un president de la república cada 4 o 5 anys, val? 5 anys de França, per exemple, uh -huh. i nosaltres entenem que amb la monarquia actual a Espanya, parlem de la monarquia espanyola, hi ha una dinastia que, Déu-n'hi-do, la seva tasca, tant a nivell nacional com internacional, que ha dut a terme. Bé, els elefants molt no pensen el mateix. Molt important per no? nosaltres. Miri, vostè pot parlar dels elefants, vull dir que és una anècdota, lletja, però és una anècdota, val? però vostè no parlarà, per exemple, ja no parlem del rei, parlem de la reina, de la tasca que fa a nivell solidari, amb el Tercer Món, de la tasca que fa a nivell cultural, amb totes les qüestions d'art... És que podem continuar, eh? I... Jo... De les filles i del seu fill també podem parlar, però que també també. ens faria molt pesat. O sigui, si vostè es vol quedar amb què quedi's. Si vostè vol passar per alt vull dir, el tema del 23-F del 81, pot passar-ho, també, però tot això s'ha de tenir en compte. Si vostè no vol agafar i, en recordança, o llegir aquesta part de la història que diu que el pare del rei, eh, don Juan de Borbón, no va ser rei per afavorir precisament el seu fill en una època en què la monarquia no estava gaire ben vista en aquest país, escolti, vostès ho poden obviar o intentar amagar, però això surt a la llum. I escolti, a mi m'agrada aquesta monarquia. I per tant, jo soc partidari de que aquesta monarquia... Eh... Escolti, amb les reformes que s'hagin de fer, eh, perduria en el temps. Parlem de reformes, perquè, per exemple, la Constitució Espanyola, després tindrà la paraula el senyor Albert, diu el rei, la persona del rei és inviolable i no està subjecte a responsabilitat. Això els sembla bé, aquesta... Suposo que el senyor Albert no, però fins i tot hi ha persones monàrquiques que es poden mostrar, vostè ho insinuava, una mica contràries al règim jurídic que actualment té la monarquia. Caldria fer algunes reformes? això que em diu vostè, ja de per ser, és bastant atípic i ho sento, però insistiré en el mateix, és anecdòtic, en el paper que ha jugat, en el paper que ha jugat aquest rei, no reis anteriors de la història de d'Europa, eh? ja no parlem d'Espanya només, sinó de la història d'Europa. si anem a quedar-nos en l'anècdota, pues, bueno, podem quedar-nos... Reformes que es poden fer? Uh, home, sí que es poden fer reformes. La primera, o sigui, la més urgent seria la del tema del gènere, Eh? a la successió del tro. Jo crec que aquí, tant monarquis com no monarquis, estaríem d'acord. Què passa? Que un cop obrim aquesta caixa dels trons, sí. aquí mm. els republicans és millor, és millor no tocar, intentaran eh? agafar i bueno, que entri aquí doncs, tot el que no ha pogut entrar durant anys i anys de reivindicació, no, el, el que en certa manera ho trobo legítim, però molt difícil, impossible, de que arribéssim entre tots a un acord, com es va arribar de mínims, però es va arribar fa 30 al 78. 35. Anys. Quantes monarquies s'han recuperat durant el segle el segle XX? Cap, ben poques. Per què? Perquè és un sistema, és un règim retrògrat, antic, no actual, no ens aporta res de nou en la construcció de les societats modernes. Vostè insisteix en parlar de la monarquia espanyola i jo oh, no. he encantat. Vostè el que no pot parlar no, de la monarquia no, vostè... en general, i ja no parlem no, no, de l'espanyola, no, vostè està parlant de, les de Suècia, és, monarquia... de Noruega, no, d'Anglaterra, per exemple, també Mon... podríem parlar, i vostè i està tractant a la monarquia igual. moderna moderna del segle XX i segle XXI igual. amb la monarquia del segle XIII, XIV, eh? o sigui, des de l'època absolutista també, eh? I escolti, això ha canviat molt. Han canviat els partits polítics. Per sort, hi hem de canviar més. O sigui, no, les monarquies també han canviat. No, no, però les monarquies estarem... De... Jo crec que amb això també estarem d'acord que han canviat o han evolucionat poc com a concepte. Jo, jo insistia en parlar de monarquia i de república en un marc eh, en genèric, del concepte. S'hem si de parlar de la, de la monarquia espanyola i la idea, si les dades i, i les informacions darreres m'ho posen molt molt fàcil, però per no quedar-me amb l'anècdota, home, si vol entram en el detall, jo entri, entri, abans escolti, he parlat i he tingut por, eh? aquí una història de que els, ha, que, que que els ningú, eh? haurà ha estat una mica en el en, en el debat. Escutit, aquest senyor el que fa és una continuïtat a un règim eh dictatorial de 40 anys, perquè el règim dictatorial entra Absolutament en desacord. Ben, deixem acabar. Entra sublevant-se contra, contra una república democràticament escollida. Si, si el règim acaba, vol dir que entra a formar part o, recuperem la, república que aquest règim militarment ens va prendre a l'any 36. Quan el paper de recuperar la democràcia se li dona al rei, si vol també recordem-se per vostra ser una anècdota, no? Però el rei nava del bracet del del general Franco, no? Si si vostè el que em vol és dibuixar la figura del rei com a persona ehm salvadora de, de la democràcia, doncs jo li respecto, però jo no, West, West. no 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 hi estic d'acord. I ho dic amb des del respecte absolut perquè eh, sobretot els que estem aquí, eh? des del de nostre paper, de les, la nostra edat, és molt fàcil criticar les negociacions i els pactes que es van arribar l'any 78. Segurament això devia ser molt més complicat del que ens pensem. Però el que sí que és cert és que jo ni vaig votar la Constitució, ni vaig votar aquesta monarquia i tinc, evidentment, Escolti, jo tot jo el dret i tota votar, la legitimitat perdoni, perdoni. de posar-la en Jo tampoc en, vaig votar l'actual eh? Estatut de Catalunya, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, no el vaig votar. Escolti, i el respecto, no el comparteixo i l'haig de catar, o sigui que... Jo tampoc, eh, amb no això coincidim, senyor Pere Sánchez. No podem canviar. Sí no? No jo tampoc amb estem d'acord. No podem canviar. Sí, sí, sí. No podem canviar segons Perquè a... no ens agrada. M'ha donat perquè la perquè raó. No a mi m'ha donat la raó. I escolti, una cosa, això que comentava la monarquia que anava de bracet del general Franco... El, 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 el rei Joan però... Carles, el rei Joan Carles, eh, escolti, va ser fonamental per tancar i per donar carpetazo a tota l'època aquella fosca d'aquest país si no hagués sigut pel rei i la reina, i la reina, això hauria canviat moltíssim. No haguéssim tingut aquest nivell i aquest... Mm. Això, de, de llibertat a, hagués... i de democràcia que hem tingut. Senyor Sánchez, el que, exemple, el que hagués canviat moltíssim... I això canviat, sí que és anècdota. El que hagués canviat moltíssim... El dia, el dia és del funeral que... del general Franco, el dia del funeral del general Franco, la reina de luto, al funeral, a les Corts, amb un vestit rosa, és anècdota, però és important. Hi ha qui diu, I fins ha... i tot, hi ha sectors que no es consideren monàrquics, però que diuen, eh, atès que l'estat espanyol sempre ha estat un estat amb grans antagonismes entre dreta i esquerra, allò de les dues Espanyes, que sembla que, que no acabem de superar, un règim amb teoria neutral, com seria la monarquia, pot eh, produir un, efect, un efecte balsàmic en aquesta Espanya de grans polaritats. Es que, de fet, com de ho de veuen, fet, això? No, no, de fet, les males llengües diuen que el rei ha tingut més feeling, més sintonia amb governs del Partit Socialista que no passa amb els governs del Partit Popular. Cosa que poso en dubte, però ja... Ja dic, jo ara, les males llengües ara que estem diuen així. Estem obrint, escolti... estem obrint un, un, una part del llibre vaja, sí. interessantíssim, però que ens en aniríem. Perquè, i vostè, és que el clau ho ha deixat, ho deixat perfecte. Preguntis per què. Preguntis a l'origen que tenia polític i ideològic el Partit Popular o Aliança Popular i l'origen que podia tenir el Partit Socialista. Jo crec que el debat de les dues... Pregunti-s'hi preguntis d'on neix, neix un partit i d'on neix un Republicà. altre partit. Sí, sí, perfecte. I el Partit Popular, exacte. doncs, neix... Doncs, bueno, bueno, és exacte. un partit jove, neix de la democràcia. Sí, bé, fruit i fill de, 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 sí. de qui era, evidentment, respect, respectable. També l'Aliança Popular, que va néixer a la democràcia. I en aquest moment, amb bé. una transformació evident, eh, des de, des de, després de 30 anys de, de democràcia el, plantejament que, que ens feia vostè també és molt, també és molt clar. O si sigui, Espanya, ens n'anirem una mica, però m'ho ha de permetre. És que, és que Espanya, com l'entenem, no existeix. No existeix. I no pel conflicte amb Catalunya, només. Sió no és que eh, Galícia, País Basc, Andalusia, o si sigui, aquí sempre el que coneixem com a estat espanyol, en el fons, i aquest és un dels drames que, que, que tenim a l'hora de construir eh, la convivència, és que això no és Espanya és Castella. I el rei, sí que possiblement aquesta figura neutra ha servit per, per sumar territoris però és que l'estat espanyol, com el coneixem, no existeix. No, és, és, l'estat més antic, és més antic sí que d'Europa. Sí que és cert que des de posicions a, uh, bueno, molt extrapolades, com és eh, les republicanes, a Catalunya, una part al País Basc, però no tot Catalunya, ni tot el País Basc, no. ni tota Galícia, ni tot Castella, ni, no, ni tot Castella. Escolti, a uh, i no estan d'acord amb aquesta distrucció d'Espanya. Però, vostè... Però aprofitant... Però vostè aprofitant, està, està... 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 No, es d'acord... Aproveixant que el bisbe que passa per Port Valladolid es vol encarregar més de 500 anys d'història de l'estat més antic d'Europa, a l'estat espanyol. Però està d'acord amb mi que hi ha mol... molta gent, molta gent a Andalusia, a, a Madrid, a Cantàbria, mm -hmm. que la bandera de l'estat espanyol no se la senten seva? una part molt petita. No ho sabem, no sabem però, no, però no és la sentència. Per què? Perquè no és perquè jo... la bandera monàrquica. No, no. Perquè és la bandera monàrquica i perquè la bandera de la República Espanyola és una altra, que és la tricolor. Exacte, sí, sí. No, no, I, és que... I la bandera de la República I aquí no estem entrant... tampoc, I aquí no estem... no. representa... Però aquí no estem entrant ara en el debat Catalunya-Espanya ni País Basc-Espanya, no, no, estem entrant en el que deia, el, el, que deies, el que deia vostè, que és el fet de, de del que és Espanya, del que realment és Espanya. Llavors, la figura del rei ha servit per, per, per moltes coses, però si us fixeu, només fem que posar excuses per justificar una figura injustificable. Miri, no la de la persona, que no hi vull entrar, preocupa? sinó de la institució, eh? de la monarquia. I estic convençut que a la resta d'Espanya, eh, fora de Catalunya, hi ha moltíssima gent que sent fins i tot gent de centres, gent d'esquerra, gent de, de dretes, més monàrquica que no pas republicana, no? perquè això de la bandera no els agrada a vostès, a un grup, a no, no, un, no. un grup doncs, molt respectable, i legítim, perquè és un grup, crec jo, minoritari. Això, bé, Però això problema, de les majories de i minories es demostren en les votacions. El fet, el fet de la proposta republicana, a mi, no... Escolti, què guanyaríem? No m'ha convençut, senyor Albert llibertat, igualtat No, no, la llibertat ja la tenim amb la monarquia. No, perquè vostè no I la igualtat, i igualtat d'oportunitats també. No, vostè sí, no pot ser, sí, Que, vostè jo ser rei. Jo no. Per, perdoni, perdoni, Vostè pot ser perdoni. rei. Jo puc ser papa també. No, eh? Clar. no, no. Ah. Pot ser rei? Que pot ser rei? Escolti, i president de la república vostè tampoc. Vostè pot ser rei? sí. President de la president república, de També ho podria ser. No, no hem de fer somniar truita. No, vostè podria ser rei. No ho puc ser, ni vostè tampoc, senyor Albert. No, però podria intentar-ho. sigui, no veig aquesta gran diferència que ha fet no, miri, una república, tu, eh? o sigui, la diferència que hi ha entre Suècia i Noruega amb França, continuo, no, és que no la veig. Igualtat, llibertat i fraternitat, aquesta, bàsicament, és, són Això uns valors... són qüestions impu... que ja estan assumides per moltíssima gent no. i que aquesta bandera se l'ha apropat a... No. Uh, la vostè, banda, vostè, entre cometes, republicana, vostè, la banda republicana injustament. Mira, a l'estat espanyol, moltes vegades, i això estarà d'acord amb mi, que per evitar parlar del debat monarquia-república, es parla dels Juan Carlistes. Escolta, no entrem en aquest debat, perquè no, en, dit, aquest país jo... no hi ha monàrquics, Perdoni. el que hi ha són Juan Carlistes. Escolta, no, no. I, I, un dels motius... No, si és monàrquic o no, si és No, no però, això no ho has sentit mai? Per la sí, simpatia sí, sí. que ha generat el rei durant el molts rei, anys, sí, diguem no? Perquè el rei ha generat simpatia perquè era un personatge com en, ja en deien, Campechan. campechano. No? I com sí, era campechano... Sí. No, no, i ho és, i ho és. Sí, ho, ho jo, és. Jo, ja Explica-li a la reina el campechano que és. Jo, jo ja l'he parlat al principi, escolti, de la figura del seu pare i l'esforç que va fer. Em sembla que és una persona, independentment i aquí estarà d'acord amb mi, o sigui, amb una actitud loable. I vostè eh? sembla Encara que els fills del rei tinguin privilegis? Tenen els mateixos privilegis que pot tenir altre tipus de persona, com els privilegis que té el fill del president del govern no és veritat. De tot el president de la Cuba. Quins privilegis tens? Del president de la, no, oh, de la Generalitat. Ara, ara, no, només em fa trampa, sí. sinó ara... No, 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 home, no, no és que ara, clar, no, vostè... Ara no em fa trampa, vostè, sinó que a més a més donant informació... No, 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 no la trampa la fa vostè, perquè no. em diu... Escolti, pregunti-li a la reina, no sé què. No, no, els fills del president de la Generalitat o de l'expresident de la Generalitat, escolti, no, no fem trampa. No, t'explico, no. No fem trampa, no fem trampa. entrem -hi. No fem trampa. No fem trampa, no fem trampa perquè, escolti... Mm, Quin privilegi té el fill del president Rajoy? No, escolti, Quins no. Quin privilegi ha tingut el fill o els fills de l'expresident Jordi Pujol. Quins? Mm. No, no, escolti, també no. està al dia, eh? aquesta informació està al dia. Sí, eh? però, però, però no? eh? estan els jutjats, no? Escolti, quan hi ha proves, quan hi ha proves, tothom està al no. jutjat. Eh? No. Sí, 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 sí. no, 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 el rei, aproves, sí. com li ara, ha recordat el moderador, sospite... el rei no, no. no és responsable ha, dels seus actes. Quan hi ha sospites... Escolti, no és responsable dels seus quan actes. Quan hi ha sospites, ara, es queden en sospites. Sàpiga que vostè es va assabentar que el rei anava a caçar elefants perquè es va fer mal, i no era la primera vegada que hi anava. Vostè ha dit, això és lleig. Bueno, és lleig una vegada. Dues deu ser molt lleig. Si va tres, deu ser molt, molt lleig. I si mira, fa 30 anys que, que ho fa, mira, deu ser una estagna. La demagògia d'algunes persones tractant aquests temes Uh, no és, no és nova, no és una novetat. Eh? Vostè sap eh? o sigui, que si hagués sigut el president de la temps, República, Albert, el president de la República, Vostè senyor hagués Vostè creu que es pot quedar amb, amb el tema aquest? el tema aquest, amb el President el president de la República no hagués dimitit. Hagués dimitit. No, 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 Per molt menys. Evidentment no. Evidentment menys. que no. Si hagués tingut el Vostè gendre fent negocis a costa amb la, de la Corona amb, amb o de la República, que ja el dic, hagués dimitit. Que jo, a nivell personal, no comparteixo, s'està carregant. Tots els tractes, eh, totes les relacions interna internacionals al Mitjà Orient, a Centramèrica i Sudamèrica, a nivell empresarial, tota la cooperació que hi ha hagut, el que li he dit abans de la reina, s'ho ha carregat tot amb el sí. tema vostè ustè no, O sigui, no, imagini no. No, la persona no, que, tingui, evidentment... que vegi aquest debat i tingui dubtes i digui República o monarquia? La proposta és que el rei no. de ha demitir per tot el tema aquest... La feina que ha fet ha cobrat... La -la, o si sigui, el president de, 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 de la República no, no hagués viatjat... Vostè no s'està carregant internacional? Tot, tota la cooperació a nivell nacional i internacional del monarca, per no dir i no per, per no, no recordar-li recordar que si no fos per ell, avui dia, possiblement, estaríem vivint en una dictadura, en aquest país. Bé... Uh... Sí, no, però això, Solti, no ho diuen. això el discurs de la por... Jo estic La por és que no ho hagués fet. Estic disposat a que el senyor Aznar sigui president... Imagini's, estic disposat a que el senyor Aznar sigui president de la República. Si no cal, si el senyor Aznar jo crec que... Estic disposat a això, perquè penso que el fet de poder escollir els teus representants que són els que fan cooperació, que són els que fan cooperació nacional i internacional, que viatgen en nom de l'Estat. És que ja m'ha parlat dos cops del senyor Osnar. Estic disposat que això pugui ser escollit pel poble. Estic disposat que això pugui ser escollit pel Miri, jo vaig haver de catar i d'acceptar tenir un vicepresident de la Generalitat de Catalunya que té el dubtós honor d'anar a Perpinyà a negociar amb una banda terrorista que estava matant persones i que va negociar que aquí, a Catalunya, no matessin, entre altres mentida. coses. Això és fals i és mentida. Sí? Doncs a veure. És fals i és mentida. A veure, tirem ho de, maru... de manoteca perquè, escolti, aquesta tiri, tiri. reunió, reunió, no, la reunió, sí. i alevosia, la reunió, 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 Escolti, i ja el vaig sí. haver de catar també, i no el comparteixo per res. No, però no el va catar. Senyor, aquest senyor es va presentar en unes eleccions i va treure 23 diputats i no 8 a Madrid. Per anar, no per anar a fer el, el, el cap que va anar. Al cap d'un mes. Això va ser el mes de febrer, no per fer i al cap del mes de març però, bueno, van haver-hi eleccions em que, a, escolti, a, a l'estat espanyol a... i va treure som, 8 diputats, perquè la gent el va votar. Governs, És la diferència, governs, governs, senyor Pere Sánchez. Governs que hem de catar. el fet de poder escollir... I el senyor, o no? el senyor, a, eh, a sa majestat el rei, també es va votar. No. Malgrat que vostès diguin que no. no la Constitució, la monarquia parlamentària Cristés, no votar, I vostès, escolti, si volen dir que no, doncs que bueno, no es, es poden enganyar i poden intentar enganyar. Crec que tindran molt pocs adeptes en aquest sentit. Però plen... bueno, poden continuar. És que tío, jo... Si jo es, que es vol enganyar, jo intento que no s'enganyi. Amb aquests arguments, fins i tot, un se sent jo tinc, incòmode. Jo tinc perquè... arguments, senyor Albert. No, no vostès, es va votar, que no s'ha votat mai. Es neix lliure perquè si es No, es, neix, es neix No, que... no m'ha convençut lliure, en què estaria jo millor es neix... si tinguéssim un president de república. Es... Bueno, perquè vostè I li ha de... ja estar tutelat, però no, la, gent a mi que vol... estar tranquil. la gent que vol ser protagonista de la seva vida li agrada decidir les seves, de... les seves decisions i escollir qui et mana és important. Qui et governa, qui et gestiona, més que qui et mana. Qui et mana és el rei, perquè te'l posen, te'l trobes i et mana. Però qui et gestiona, qui t'ha de donar explicacions de les seves accions personals i polítiques és la persona que tu has escollit. És l'alcalde, que és el regidor, que el votes, és seva, el president la del la govern, època, que el votes. A la seva... És el president de la Generalitat, Miri, que el votes. De les, del en rei, el període que porta no del seu saber... regnat al rei, només ha hagut intervenir de fer ús dels seus poders un cop, que ja l'hi he recordat, vale, que va ser el 23 de febrer del 1981, i ho dic per la gent jove, que tingui 15 o 20 anys perquè segurament bueno, segur, no ho van viure ¿vale? i que ho pensin això i que mirin d'història. ¿vale? És l'únic cop que el rei ha, sigut, ha hagut de fer servir els seus poders. L'únic. I ho tenia ben fàcil, eh, si no ho hagués volgut. Ament de més coses que he comentat. I escolti'm una cosa, eh, per la resta ens governa, El rei ja va garantir el, ja ja el seu futur, també, no només el de l'estat. El senyor Albert parla i el govern de les autonomies són els que ens governen, no, o sigui, no, no, no podem no, enganyar vostè, la gent, senyor Albert. Vostè no, no, sap els números de la Casa no. Reial? Sap com es gasten els són diners? Són públics, ara. No sí, públics. No, que no, no. me'n recordo. No, sí, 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 no, no. Vostè sap sí, l'assignació la, no. sí, sí. que el la Parlament... L'assignació pressupostària, li... sí, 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 però amb què se'ls gasta, sí. no? Escolti, vostè, vostè i, sap... per què, i per què li han de dir en què se'ls gasten? Home, perquè són diners públics. Hi ha una assignació... Perdoni, hi ha una assignació... Que vostè ha sigut regidor, que vostè, vostè, vostè sigut regidor que igual dir. que jo. I tant que m'ho han de dir. I hem tingut, jo, una indemnització en, en aquest cas. Vostè ha tingut gasten? sou perquè I estava perquè, governant. Perquè seva... Només faltaria que, és... que jo i vostè haguéssim de donar explicacions de que en què ens gastàvem amb la llista de la compra, amb què ens gastàvem els diners. Copi, no és el mateix. El crem va estar més intel·ligent eh? que dir-me això. Són diners, més diners, diners públics, senyor Almeida. No té res a veure. A mi, com si vol menjar caviar o salmó fumat. O verdura. Però amb 8 milions d'euros no és per omplir la nevera. És per mantenir una... Escolta, tota escolta, tota la família. Escolta, escolta, primer que s'ha rebaixat, rebaixat moltíssim Només faltaria, eh? el pressupost. Només perquè val? és campechano, però com home, que... Clar, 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 és que és campechano, home, home, això no m'ho negui, que és campechano. Eh? És campechano. El rei, eh? És una persona afable i, a més a més, que ha fet moltíssim. No, jo no conec, no I jo estic convençut... Si personalment en el fons, no, no és el debat. Jo tampoc, però bé. Bueno, Vostès, en el fons, ho saben, que ha fet moltíssim el rei per la democràcia en aquest país. Mira, la democràcia espanyola deixa molt que desitjar i en tenim un, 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 un gran exemple en aquests, darrers, aquesta... en aquests darrers temps. O sigui que a mi no em posi la monarquia com un exemple de, de democràcia perquè les estats... monarquies per definició no ho són. A tots els estats, Parlament, perdoni, militant, això és com un avió. Democràcia... A democràcia... estats, com una, en un avió, hi ha turbulències. L'important és que l'avió no caigui. Les turbulències sempre s'han de passar. A tots els estats. Però no, el que és una turbulència? No, és que vostè m'està dient ara, no, no, és que la democràcia està, no, no està com està. Prefereixo aquesta democràcia, que està passant una turbulència important, però que no caigui no, però no la no democràcia. Pots, però no, no pot ser no el conformisme la i la por dels 40 anys de, no, si de dictadura. Com... Escolta, no, a mi no em convenç. No, no, a mi, ni a mi Aquí tampoc. Aquí el que es tracta és de construir Clar. una societat molt més justa, molt sí. més igualitària, amb igualtat d'oportunitats. La monarquia, per, de definició, sí. per definició, per definició, no és això. No és. Que vostè em digui, escolta, que a mi m'és igual, ja m'està bé. Jo ja li respecto. Però no és no, això. No, no, no i les monarquies, no, no s'instauren monarquies en aquest moment? Jo segueixo insistint. Vostè té la mentalitat de, la monar de les monarquies a, de l'època absolutista no, i no. les monarquies actuals són modernes. Senyors, ens queden 3-4 minuts, però voldria introduir una última qüestió. Els demano, per tant, força. capacitat de síntesi, que sé que, que la o tenen a gust. Vist, eh, si que... Que... Eh, Catalunya està immersa en el que alguns sectors anomenen un procés de transició. Eh, nacional. És un moment en què s'estan aportant idees per tal de teoritzar sobre quina relació hauria d'establir-se entre Catalunya i Espanya, si una relació entre dos estats independents, o una comunitat autònoma, o un, un sistema més més federal, ja ha diferents fórmules sobre la taula. També hi ha qui ha dit: "Per què no avancem cap a un sistema en el qual Catalunya sigui pràcticament un estat independent, però que mantingui com a únic lligam amb la resta de l'Estat?" la monarquia, una mena de, de Commonwealth, per dir-ho d'alguna manera. Aquí tenim dues persones que estan, diguem, en dos sectors molt diferents de l'espectre polític. Creuen que seria una bona solució per resoldre aquest punt conflictiu de les relacions entre Catalunya i Espanya, aquest? És a dir, que, que, que continuessin unides, però únicament a través de la monarquia? Jo ho trobo, és que a veure, improbable del tot. Un estat independent, suposat, eh?, uh -huh. de Catalunya, sota el paraigues d'una monarquia espanyola, perdoni, però és que això aquí ja estem parlant de fer experiments, bueno, amb gasiosa no, amb dinamita, amb dinamita estem fent aquest experiment. Escolti, jo no sé d'on ha sortit això, però vaja, vull dir, no el comparteixo per, per res, ni crec que sigui una solució de res, tot al mm -hmm. el contrari. Senyor Albert? Bé, jo he intentat explicar-ho abans, el concepte d'Espanya el tenim molt assumit, però com a, com, a, com a estat no, no, no existeix. Eh, aquest és un discurs que neix en l'entorn eh, de això és molt català, no? De dir trenquem, però no ens fem mal, no? O, o o quedem com amics o busquem la solució més dolorosa perquè ens ha greu. No, escolta, no, coneixent el que és Espanya, és és una solució in, in, impensable, jo, impossible. No, jo, perdó. Dit això, jo, jo l'he deixat, eh, una, ha sigut una pregunta molt directa, deixin contestar. 15 segons el, eh, parlant només. El, no, o sigui, el el debat és a mi em preocupa i m'interessa tant el què com el com jo treballo perquè aquest país sigui un dia un país independent, lliure i un estat dins de la Unió Europea, però no a qualsevol preu. I Catalunya és a dir, no té rei, ni té prínceps, ni princeses, ni infants, ni infantes, i el que ha de tenir és un president de, de, de la República. I aprofito per dir que, tot i les simpaties que tinc pel que defensen i representen els republicans espanyols, la bandera republicana catalana no és la tricolor, sinó que és la, que és la, que és la senyera. No? Jo crec que és del tot impensable que Catalunya acabi sent un país independent sota la corona espanyola, perquè ni per tradició eh, ni per història eh, hi ha cap lligam que ho faci possible. Mm. Senyor Pérez, no, no, que jo, a última a intervenció, no, no sisplau. No, no, simplement per per aquesta pregunta que ens ha plantejat vostè, dir-li que, malauradament, a Catalunya té rei, té príncep, té reina, té infantes. Agradi o no, els té. I querida. No? I llibertat també, i llibertat també, i molta, i molta. El tema aquest que planteja vostè, no, podem vostè, no sé d'on surt, o sigui, a mi no em consta, però escolti, és com dir, eh, el paraigua de l'estat de la monarquia espanyola i el mm. vincle de la lliga de futbol, perquè jugui al Barça, no, no pot ser això, o sigui, jo no ho trobo seriós. La ho hem vegada. de deixar aquí, ja no tenim temps per més. Almenys han estat d'acord amb alguna cosa, i és que aquesta fórmula no seria massa viable i ni seria massa convenient. Celebrem molt que hagin acceptat la nostra invitació. Teníem ganes de, de tractar aquest tema d'una manera cordial i per això hem convidat dues persones que tenen un profund coneixement de l'actualitat política i que, a més a més, tenen una gran capacitat de, de comunicació. Gràcies, senyor Pere Sánchez i senyor Isaac Caudert per acompanyar-nos fins a una altra ocasió. I a tots vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.